estàvem en plena postguerra, amb una Espanya i amb un règim que estaven aïllats del món. El Vaticà, l'únic que mantenia les relacions amb el règim, li va concedir l'organització del Congrés Eucarístic Mundial de 1953, a la Catòlica Espanya. El dictador va pensar que el millor lloc on celebrar això per demostrar la victòria era en l'antigament Roja Barcelona. El cap de l'Estat s'havia d'allotjar en el Palau Reial de Pedralbes, aleshores fàcil de vigilar, lluny, però amb un petit inconvenient. Estava rodejat de vivendes provisionals, de barraques, construïdes per part de la gran quantitat d'emigrants que havien arribat a la ciutat a la recerca d'un futur millor. El governador civil, d'infausta memòria, Cedo Colunga, una de les bèsties pardes del règim de l'època, d'acord amb les cròniques, va aconseguir uns terrenys en la llunyada Verdum, i en aquests terrenys va aconseguir que en dos mesos se construïssin més de 900 vivendes que van ser inaugurades pel cardenal Modrego, pel propi governador civil i per totes les forces civils i polítiques de la ciutat i del règim. Això, que va néixer com a allotjament provisional, estaven concebuts com a habitatges de 22 metres quadrats en els que es van arribar a instal·lar famílies de fins a 11 membres, on els llits calents eren el pa nostre de cada dia, amb un comissari polític a cadascun dels edificis amb autoritat per fer-lo fora en el cas de sedició, de mal comportament, etc., durant uns anys, teòricament, de l'ordre de 900 famílies. Van passar els anys, i els anys, i els anys, i Barcelona va esdevenir democràtica, i Barcelona va esdevenir olímpica, barriada, rodejada de ciutat normalitzada, però aïllada. Aquesta situació va mobilitzar els veïns. Els va mobilitzar d'una forma activa a partir de la parròquia Sant Sebastià, que va ser el lloc on es van concentrar bones parts de l'oposició democràtica en el règim franquista en l'última època de la dictadura. Va ser l'any 1990 quan per fi van començar a veure el final del túnel. Aquest final del túnel va ser un conveni de finals de 1990 en el que l'Estat, la Generalitat i l'Ajuntament de Barcelona es comprometien a aportar fons per començar a remodelar el barri. La Generalitat només havia operat en teixits que havia heredat de l'IPPV en els traspassos de competències a partir de la seva recuperació, és a dir, polígons que venien del sector públic, però del sector públic de l'Estat. Aquí no, aquí eren vivendes privatitzades als anys 60 per part del règim per escapolir els compromisos d'urbanització i de manteniment, i era un territori no conegut per la Generalitat. D'aquesta manera, aquesta primera operació va ser com una prova pilot de tot el programa de remodelació de barris que, conduït per l'Incasòl, ha esdevingut en posterioritat fins a de l'ordre de 20 barris arreu de Catalunya. A poc, com es va poder, es va crear primer una oficina en el propi barri. La gestió de proximitat és molt important, el coneixement en la gent, el tracte directe, el dia a dia, i això va començar a generar la confiança de la gent. El primer problema va ser com col·locar la gent si no hi havia sol. Del coneixement del territori vam detectar que hi havia de l'ordre de 100 habitatges d'aquests desocupats, abandonats pels seus propietaris o ocupats per activitats. I els vam expropiar per la via d'urgència. D'aquesta forma vam poder compactar, rehabilitant habitatges que després serien enderrocats, vam compactar les famílies, vam poder fer el primer forat, vam poder aixecar el primer edifici, que va ser l'edifici emblemàtic de 45 vivendes que està a la cantonada de la via Favència i del carrer Almansa. Aquesta va ser la primera fita. Fixeu-vos si és important que l'entrega de les seves claus a l'octubre de 1994 van acudir
el llavors ministre d'Obres Públiques, que eren Josep Borrell, Jordi Pujol i el Pasqual Maragall. Els tres van estar presents al governador perquè van entendre que aquesta era una fita de país, que aquesta era una fita que posava en marxa alguna cosa més que la simple substitució de vivendes al governador. Després van venir, després d'aquest primer edifici, el segon, el tercer, les dificultats, fins que al final, el 2005, vam poder lliurar els darrers habitatges en els darrers ocupants amb dret de reallotjament. Aquesta és la història de les vivendes de governador. És una història social, és una història de passions, és una història de drets, és una història d'injustícies i és una història de recuperació i regeneració d'un barri. En aquesta història ens sentim molt orgullosos d'haver estat en la primera línia a prop dels veïns, que són els seus receptors. La nova disposició del barri, obra del pla especial redactat per l'arquitecte Joaquim Vayreda, la plaça central, que abans era una plaça tancada, es converteix en una espina dorsal oberta i els edificis se van acumulant en una paral·lela sempre en la línia de la pendent. O sigui, de manera que tots ells estan orientats a muntanya i a mar. En total, de nous, hi ha 600 habitatges, en els quals hi han tingut capiguda totes les famílies que tenien dret a reallotjament en el moment d'iniciar l'actuació, és a dir, gener de 1992. En aquests habitatges, de diferents maneres, dos, tres, quatre dormitoris, vam primar el futur respecte de la necessitat present. Vam voler que el barri sobrevisqués en els seus afectats, és a dir, quan fem un barri el fem pel futur i, per tant, ha de durar. Han de ser vivendes bàsicament de tres dormitoris, amb unes quantes de quatre dormitoris i unes quantes de dos dormitoris. És a dir, un barri normal. Vam pretendre que fos un barri normal. Un dels primers axiomes va ser cap arquitecte repetiria. Cada edifici d'un arquitecte diferent, materials diferents, estructures diferents, sempre el mateix programa, però amb solucions formals tipològiques diferents. De manera que el lema estava definit com esborrar la memòria. És a dir, esborrar la memòria vergonyant d'una època amb la que la gent amb vivendes uniformes havia viscut en una mena de gueto urbà. Adeu al gueto. Difuminar el barri a dintre del verdum, que és el barri autèntic. Vivendes del governador no ha d'existir mai més. El cert és que avui, quan mires les terrasses, quan mires els balcons, com la gent cuida les seves comunitats, et sents reconfortat i dius, hem canviat l'escenari i la gent ha entès el missatge, la gent ha agafat el nou escenari i l'ha agafat per viure de veritat, per convertir-lo en una llar, no en un simple habitatge.